Després de mostrar les seves obres a diverses galeries d'arreu, unes polèmiques pintures sobre el procés d'una autòpsia real li van costar l'expulsió de la Sala Parés de Barcelona. Es diu Xevi Vilaró i és de la Cellera de Ter. I en aquest punt vaig voler fer un canvi perquè tenia ganes de pintar, entre cometes, la crua realitat, no? I vaig voler fer els cadàvers, que era una sèrie de 9 peces, que era naixement, vida i mort, i vaig començar per la trilogia de la mort, no? Que eren unes autòpsies. Vull dir, eren fets que existeixen, que hi són i que no són quotidians i que tampoc podem veure. I llavors hi ha el més nou, que és que hi ha a l'estació de tren, que és Lladres de llum, que és tot el contrari de lo de la mort dels cadàvers, no? És una nena impregnada de llum que està en un lloc amb sombra i treu vida. An empty land, I knew the pathway like the back of my hand. I felt the earth beneath my feet, sat by the river and it made me complete. Oh, simple thing, where have you gone? I'm getting old and I need something to rely on. So tell me when you're gonna let me in. I'm getting tired and I need somewhere to begin. Llavors hi ha aquests dos caps blancs que tenen el rostre velat en blanc. Bueno, que tot això vol una mica el concepte de l'humanitat en general, no? De fer-la desaparèixer. Vull dir, som molt autodestructius. Vull dir, crec que hauríem de fer un canvi general i aniquilo la humanitat en aquests últims quadres. I know a girl with a golden touch. Quan pinta, en Xevi transforma la vida quotidiana sense que es noti gaire. En els seus quadres tot és real, però amb un toc d'imaginari. Planteja més interrogants que respostes, i així busca, i gairebé sempre troba, la complicitat de l'espectador. El meu pare ha treballat a bosc tota la vida, i tinc ganes de pintar allò de 2 metres, amb una samarreta Imperi descalç i amb els pantalons de texà i la destral a la mà. Clar, per mi això és molt personal, és el que he viscut tota la meva vida, és el meu pare que ha treballat a bosc i ho pinto amb una destral, no? Clar, jo si això ho treus fora de context i ho poses a la Fira d'Art de París, hòstia, no? Pot semblar una cosa molt fins i tot violenta, però és un fet quotidià el que jo explico allà, no? Però tu pots prendre de les dues maneres, no? I tinc ganes de fer coses, escenes quotidianes, que alhora et puguin semblar violentes, però que no ho són, no sé. Tinc ganes. Davant la pintura no té prejudicis. Juga amb personatges i amb paisatges i li agraden les mescles de textures. És un apassionat del realisme i per això és el que pinta, però també troba que la pintura abstracta té el seu punt. Jo crec que tota pintura és bona si està ben feta, sigui el que sigui. Vull dir, a mi l'abstracció m'agrada. Vull dir, la Jo Milne és una pintura que està a la trama de la Sala Parés, m'encanta. És boníssima. Vull dir, tota pintura és bona si tècnicament és bo. I si en el fons hi ha una idea, llavors jo no parlaré mai malament d'un pintor abstracte. No tinc per què. Vull dir, estem tots allà mateix i... no ho sé, jo ho veig així.
D'acord, Xevi, t'agrada la pintura abstracta, però per què no ens parles d'algun pintor que t'interessi dins el panorama del realisme actual? Hi ha una pintora que es diu Jenny Saville, que és espectacular. És una noia de 36 anys i a mi m'agrada molt el que fa. Fa uns rostres de dones molt obeses, allò molt violentes, ella, vull dir, fa cares mutilades, amb sang. Pinta una violència que la trobo molt agradable, m'agrada. I dones i homes amb el cos mutilat, amb lletres escrites, i pinta molt bé aquesta noia, té una tècnica impressionant. I sí, vull dir, el realisme a mi m'agrada molt, per això ho faig, no? També m'agrada la pintura abstracta, No... Va aprendre a pintar pel seu compte i fent algunes classes a l'Escola d'Art del Pasteral, perquè li agradava més que qualsevol altra cosa. Al principi, quan acabava de treballar, dedicava l'estona que podia a les teles i als pinzells. A poc, la pintura va absorbir el seu temps i va haver de prendre una decisió. A partir d'aquell moment, la seva feina i la seva vida serien la pintura. Els concursos i les exposicions es van anar plantant davant seu i li van obrir les portes a un món nou. Es va presentar al segon concurs de pintura de la Fundació Vilacases de Torroella de Montgrí i va obtenir el primer premi de la votació popular. A partir de llavors, a part de poder accedir a algunes de les millors galeries del món, exposa la seva obra de forma permanent a les sales que la Fundació Vilacases té a Palafrugell i a Torroella de Montgrí. Doncs, bueno, és bastant curiós, també. Jo no he estudiat res, soc totalment autodidacta, no he tingut cap tipus d'estudi artístic. Va començar tot jo quan tenia 15 anys, la meva mare em va comprar un pinzell i una tela perquè veia que dibuixava bé i em feia gràcia i vaig fer el meu primer quadre als 15-16 anys, devia tenir més o menys. Vull dir, jo a l'EGB me vaig plantar, vull dir, estudiar era una cosa que no m'agradava, t'exigien, t'avaluaven i no m'ha agradat que t'avaluïn i tampoc m'ha agradat estudiar, ja ho reconec. I bé, ha estat molt inesperat tot, vull dir, ha anat sortint, com una bola de neu que es va fent gran i te trobs allà, no? Bé, vaig començar a treballar, compaginava la meva feina del dia a dia en fàbriques de paleta, vaig treballar al bosc durant 2 anys i bé, anava compaginant, no? Plegava de treballar, pintava un parell d'horetes, 10 horetes a la setmana i els últims, dels 22 als 25 anys, que els 25 va ser quan vaig deixar de treballar, doncs aquests 3 anys, dels 22 als 25, estava treballant en una fàbrica a la Levis i bé, l'horari eren de 8 hores i a les 4:30 de la tarda plegava i em anava molt bé per pintar. I aquests 3 anys em van anar de collons perquè els últims, bueno, va ser pintar 4 horetes cada dia, vaig decidir no fer cap exposició perquè em faltava tècnica, en aquests anys vaig evolucionar la tècnica fins que vaig plegar de treballar per dedicar-me exclusivament a la pintura als 25 anys, sense tenir res. I bé, vaig entrar a la Sala Parés de Barcelona, que és una molt bona galeria, i a partir d'aquí les coses han anat sortint soles. No sé com explicar-ho, ha estat tot rodat, no? Sí. La temàtica surrealista, poètica i urbana van marcar els seus inicis pictòrics. A poc, els olis s'han anat combinant amb noves tècniques com els esmalts i les injeccions de silicona que l'han portat cap a pintar nous temes que l'interessen. A les sales municipals de la Rambla de Girona, Xevi Vilaró va mostrar...